està basat en fets reals. Doble estrena a Barcelona del mallorquí Pau Coia. Ens proposa un muntatge a la Sala Versus sobre una falsa denúncia de violència homòfoba. I la història d'un adolescent trans embarassat a la Flyhard. Teatre compromès que espera seguir representant a les Illes, ara governades pel PP i Vox. A mi m'agrada confiar en que allò que faim és necessari, és important, és interessant, més enllà dels colors polítics. La Sala Versus, Glòries i la Sala Flyhard de Barcelona proposen descobrir aquesta tardor un dels talents joves de la dramatúrgia balear, el mallorquí Pau Coia. Molt compromès amb la visibilitat del col·lectiu LGTBIQ+, estrena dues obres que aborden temes com l'homofòbia i la diversitat de gènere. Fa poc més d'un any, el mallorquí Pau Coia feia classes en una escola de primària i ara mateix té dues estrenes a la cartellera barcelonina. L'actor Dafnis Balduz el va descobrir quan li va tocar defensar el text Pols de Diamant al torneig de dramatúrgia de les Illes Balears, que va guanyar. T'envien un text que no et diuen de qui és, ni amb qui ho faràs, ni res. És com tot secret perquè és el joc, diguéssim, del torneig. I allà me'l vaig llegir i em va pillar molt fort. No ha parat fins a estrenar-la a la Sala Versus Glòries. L'obra està basada en un cas real d'una denúncia per una agressió homòfoba a Madrid que va resultar ser falsa. Albert Salazar dona vida a la presumpta víctima i aconsegueix, com ja feia Aka, que el públic s'enamori del seu personatge. Jo li volia explicar, jo volia ser sincer, ho volia dir, però no ho vaig fer. Ens en va amb tu, totalment. Sí, és una història molt humana i que al final, és que, si no empatitzes amb ell, és que tens un problema. Quan hi ha un linxament mediàtic cap a una persona que ha mentit sobre aquest tema, a mi m'acostava molt entendre com ningú s'estava demanant per què. I de Glòries a Sants. A la Sala Flyhard, Pau Coia, amb un equip 100% balear, posa a punt una segona obra, Cavallet de Mar, sobre la problemàtica dels embarassos adolescents, però des del punt de vista d'un jove trans. Reflexiona sobre el seu cos, sobre el seu procés i sobre els codis de gènere establerts. Torna enrere, que estic prenyat. Reflexions que ha compartit en tot el procés amb Marc Torres, actor trans que protagonitza l'obra. Pau Coia entén l'escriptura teatral des del compromís amb els drets del col·lectiu LGTBI i es mostra esperançat que l'acord PP-Vox a les Illes no li impedeixi representar les obres a casa seva. Evidentment, ara el panorama és bastant més desolador que fa un any, però m'agrada confiar en que allò que faim és necessari, és important, és interessant, més enllà dels colors polítics. De moment, Cavallet de Mar s'ha pogut veure a Calvià i Andratx i el 2 de novembre s'estrenarà a Barcelona.